del plantejament tal com l'està fent en aquests moments el govern de l'estat espanyol no és just, no és proporcionat, ni és seriós, ni compleix cap mena de rigor des del punt de vista de l'objectiu de dèficit, que com saben vostès, si algú al conjunt de l'estat espanyol diguem-ne és exemple en el que són polítiques d'austeritat, amb tots els inconvenients que això té per un govern, com vostès coneixen i saben prou bé, no? Però si algú és exemple és Catalunya. Des d'aquest punt de vista, clarament, no? Per tant, home, alguna autoritat devem tenir des d'aquest punt de vista, dit amb tota la humilitat i amb tota la modèstia, però alguna autoritat devem tenir, doncs, per fer notar que el que ens està plantejant el govern de l'estat espanyol no és just, no és proporcionat, no és seriós i no és en absolut rigorós des del punt de vista del que convé, ens convé a tots plegats, en el sentit de no continuar estirant més el braç que la màniga i de complir els objectius de dèficit tal com els té plantejats el context europeu.